recreació d'Ulldecona. La recreació històrica de l'esdeveniment més gran de tots els temps. Un espectacle únic amb més de 500 anys d'història. El més important produït a les nostres comarques. Representacions a Ulldecona els dies 11 i 18 d'abril a les 5 de la tarda. Durada d'una hora i mitja. Enguany, deguda a la situació actual, el preu de l'entrada serà amb taquilla inversa. És el mateix públic qui posa preu a l'espectacle un cop acaba. Més informació a passiouldecona.org. Entre una de les més antigues de Catalunya en tradició
de passions. Volem agrair-los una vegada més la seva assistència, tot desitjant que passin una bona estona. Els membres del patronat de la passió, encarregats de tirar endavant aquesta representació, són l'equip tècnic, una menció especial per a ells, ja ho podran comprovar, tenen una funció vital, podria dir, i molt important. A les llums i al so, David Juan. Fotografia i imatges, Ramon Pedro. Creació musical, Ignasi Reverte. Baixat del cel pel nostre amor.
fera i mica crueltat, tant manzanyella de morat. L'enveja gran dels fariseus vos enclavà en creu de mans i peus, més a pesar de son intent, viureu, sol just eternament. Puig mort, donau-te el resplendor, que el sol la priva de clar. No puc sofrir, puig ser humillat, veure-ho, Senyor, crucificat. A Pons Pilat me n'aniré a suplicar-li una mercè, que em doni el vostre sagrat cos per sepultar-lo en lloc honrós. Mirau si està ocupat lo president Pons Pilat. Senyor Josep, aguarde un poc, que prest sabrà si tindrà lloc. De fora està Josep, tot sol, i amb sa excel·lència parla. Entre, Josep, que és honrat bé, de bona vida, de bon consell. Entrau, senyor. Diu Pilat que per a vos no està bo. Docte, senyor, molt excel·lent, de nostre reine, president. Jo sou humil, fel servidor, segur i cert de son favor. Vull demanar-li una mercè i molt confiat l'alcançaré. I és que m'otorgui lo cos sagrat de Jesucrist crucificat. Puig rei és mort, és justa llei dar-li sepulcre com a rei. Si no us mereixen mos serveis a tanta liberalitat, hi restaré jo sempre obligat. Molt dubte hi ha que si ha mort tan poc temps, jove, tan fort. Centurió venir podrà que, si és mort, ell morirà. Ves, patge, fes que vinguessin, centurió, a parlar-me. Si tornau pres, jo us dono a fer mon fill, us galardonaré. Senyor Josep, molt prestament satisfaré vostre honor. Centurió, manaus Pilat que me vingueu a fer. Diu que parlar-vos li convé. Veniu i acompanyar-vos. Patge, què dius? Com puc anar si el que està en creu ha de portar? Que això us digué Pilat Manà. Vos feu, senyor, lo que us parlà. Si és aquella sa voluntat, veure què vol, serà força. Se recordàs d'ell en son rendre
res. Dix, responeu-li. Buita més, seràs amb mi al paradís. Deixa sa mare amb dol gran, a un seu deixeble de Joan, i amb un gran crit que hagueu donat, amb fort dolor, vull respirar. I amb un senyor que el viu morir, la llum del sol es va obscurir, i amb gran terror i espant de gent, feu cel i terra sentiment. Una llançada que li han dat, n'és sol molt meravellat, que de dos ulls diu que visqué entre la sang. Aigua també, tan grans senyals d'un mort en creu, són d'home pur i amic de Déu. Això és, senyor, el que he vist jo, i li fa certa relació. És que ja és bon. Jo sóc content que el sepulten, honradament. Les mans vos vés, gran protector. El tal mercè i sobrat favor. Nicodemus, amic bo, a molt bon temps vos trobo jo, perquè Pilat, mercè m'ha fet de Jesucrist de Nazaret. Llarga llicència m'ha donat de sepultar son cos sagrat. Nos dos baixem-lo de la creu, n'ha salvat el poble seu. Amat Josep, en gran content haveu mudat un gran torment, oint la nova que m'ha veurat de la mercè que ens fa Pilat. Que d'ella ens dava la mai jove, que cel i terra en si compta. Anem allà, no us detingam, que te'n destorb si a cas tardam. Aparellem lo menester, honrem-lo de nostre poder. Jo, la mortalla vull portar, i mon sepulcre li vull dar. Jo en cuent de nar no portaré, i el sagrat cor ungir-lo hi he. Martells, tenalles són menester, que fa un clavat amb gran poder. Ans que no es faci més de mi, posem del que ens és concedit. Portem escales per posar a l'alt i sempre de l'altar, perquè la creu d'avui avant és consagrada a l'altre sant, per ser ungida d'un licor que és d'infinit immens valor, i en ella, el gran Déu Sabaot, és sacrifici i sacerdot. No sé qui es ve de més en sap. Ai, trist, i quina gent serà? Temo que són cruels jueus, perquè a pilotais són fariseus. No té cor dolent i enllaç, no s'hi n'és a nas i calcàs, els que estos danys mos han causat. Temem perdre el pontificat. I si són ells, molt dubte jo, que vinguen per a res de bo. Ells crec que són, que mon cos se n'enveure és gran de falliment, que no contents del gran excés, venen a mon fill a ofendre'l més. Ai, coltell fort! Ara veig el que de vos dic, Simeó, que passaríeu cruelment l'ànima mia amb gran turment. Ai, Sant Joan, que el meu cor no pot sofrir tanta dolor. No desmaieu, senyora, no, que gran engany rebia jo, perquè Josep és el que ve,
i Nicodemus perfectament. Ells són sens dubte, i no m'enganyo. Per consolar-vos crec vindran. No ploreu, mare. Pots saber que estos treballs venen de Déu. I ho seré jo perpetuament, fill obedient i humil servent. Oh, senyora, vostre dolor fa son efecte en nostre cor. Veiem vostre fill crucificat. Els dos nos han molt llastimat. Més, consolau-vos, puig que veu, que ha dat senyes que és home i Déu. Senyora, los dos venim d'acord per sepultar vostre fill mort. Son sagrat cos volem baixar del que us deveu de consolar que, havent en creu Jesús patit, mil profecies s'han complit. I sabem cert que sols Déu és qui complir pot lo que ha promès. I convingué que morís Déu, perquè visqués lo poble seu. Pagueu-vos lo bé que voleu fer. Son pare etern qui té el poder. Ans que pugem, rei gloriós, a davallar vostre sant cos, vos suplicam, ací, postrats, que ens perdoneu nostres pecats. Bé veig, senyor de tot el món, que aquestes mans indignes són de tocar vostre cos sagrat, clavat en creu per mon pecat. Però amb la sang que derramau, al gran sacerdot les consagrau, per a que us baixem de la creu i us sepultem com mereixeu. Cruel corona, que podeu naufrar el cap del fill de Déu. Si per escar donau dolor, així causau més valor. Sou d'un rei que serà etern cel i terra son govern. Per negoc d'un fill meu i per un home i Déu, per el criat perdre el Senyor, per la criatura el creador. Canvi cruel és per a mi molt desigual i em perdi. Oh, dreta mà d'home pur, clavada en creu a pes clau dur. Si ací patiu cruel excés, sé que teniu el món en pes puig. Sols vos l'haveu format i res no hi ha sens vos creat. Esquerra mà, que gran dolor haveu sentit pel nostre error. Clavada us veig a pel fort clau, el qual és la maestra clau. Obrir el cel tancat des d'Adam per son pecat. Oh, peus sagrats del rei del cel, atravessats amb clau cruel, ara que us veig clavats en creu, tinc per molt cert que són de Déu puig, llastimats amb clau tan fort, donau mort justa a nostra mort. Fill de l'alt pare eternal, que us ha mon fill tractat tan mal. Sou vos, aquell que jo parim, perquè a penes m'ho sembla a mi puig. Els peus al cap no hi ha, en vostre cos ningú lloc sap. Solíem ser vos, el meu fill, blanc, colorat, fresc i gentil. Flor del camp, liri olorós, solíeu ser el meu fill, vos. Ara veniu de tot mudat, cobert de sang, desfigurat. Mort cruel, com has pogut vèncer aquell que t'ha vençut? Digueu, digueu, l'escolta.
l'estació d'Ulldecona. La recreació històrica de l'esdeveniment més gran de tots els temps. Un espectacle únic amb més de 500 anys d'història. El més important produït a les nostres comarques. Representacions a Ulldecona els dies 11 i 18 d'abril a les 5 de la tarda. Durada d'una hora i mitja. Enguany, deguda a la situació actual, el preu de l'entrada serà amb taquilla inversa. És el mateix públic qui posa preu a l'espectacle un cop acaba. Més informació a passioulldecona.org.